L'Agència de Desenvolupament Econòmic és un instrument de la metròpolis de Barcelona per impulsar programes d'internacionalització i promoció d'inversions, fomentar la innovació i la tecnologia i donar suport a l'empresa, l'ocupació i les economies locals emergents. A l'agència oferim eines i recursos per a la consulta d'indicadors econòmics i del mercat immobiliari empresarial, amb l'objectiu de desenvolupar i mantenir sistemes d'informació i eines de geolocalització d'interès per a l'activitat empresarial. Acompanyem els nous emprenedors en projectes d'innovació social i tecnològica. Oferim beques que faciliten l'acompanyament tutelat per a la posada en marxa de nous projectes. Donem impuls a la digitalització d'empreses i emprenedors. Fem servir la tecnologia com a facilitador per a millorar la seva eficiència i competitivitat. I recordeu que també oferim una línia de subvencions per a projectes d'economia cooperativa, social i solidària, amb l'objectiu d'augmentar-ne el paper i el pes en les dinàmiques econòmiques com una de les respostes als nous desafiaments en la creació d'ocupació i riquesa. Per a més informació, adreça't al teu ajuntament. A l'AMB treballem per vosaltres.